Durant aquests 4 anys, Menorca ha estat la gran oblidada i avui la trobam reconeguda. Durant 4 anys, les entitats han reclamat una resposta als malalts i als familiars que s'havien de desplaçar a zones parques, actualitzant dietes. No ha fet res, no va fer res. Imposant un conveni en Can Granada que era autènticament infumable, que feia pagar i avançar els costos als usuaris, perquè el teu pressupost ho resol. I obres camí a resoldre d'una manera definitiva una demanda històrica de Menorca, en la construcció d'un espai residencial ubicat a zones bases per atendre a malalts i familiars que ja són derivats. Aquest pressupost també parla de la gran aposta de Menorca, el centre Vic-Aló. Una aposta per una economia nova, una nova via de creixement, de desenvolupament, basat en el sector quaternari i quinari, que doni valor afegit i competitivitat en el sector de la indústria, del comerç i l'agricultura. Bé, doncs, aquest govern ho garanteix, ho fa possible, en contrast amb allò que el govern anterior va fer, que era perdre inversions estatutàries. I tercer element que destacaria a partir que Menorca existeix és que els Consells Insulars recuperen el protagonisme que haurien d'haver tingut sempre, amb un millor finançament, sí, amb una nova llei de finançament que no era una bona ni és una bona llei de finançament dels Consells Insulars. En podríem tornar a parlar, ja ho vam fer durant aquests anys passats, i que gràcies a la capacitat del govern de generar nous ingressos, efectivament, aquests nous ingressos, res més faltaria, repercuteixen també a les hisendes insulars. També tenim Menorca Paleòtica, també tenim 0,3 anys, durant aquests 4 anys van passar de 4.000 euros per aula a 300 euros per aula. Recuperem, per tant, el suport de situació infantil tan important a Menorca, etc. Per tant, avui sí, puc dir, des del grup parlamentari Més per Menorca, que aquest pressupost Menorca existeix.